Avui estem al Corral Cremat i estem collint el nostre xarel·lo més especial. El que fa especial aquesta parcel·la és que és un amfiteatre natural al mig de les muntanyes d'Ordal. Tota la nostra finca està a la subzona muntanyes d'Ordal, però aquesta en concret és potser la màxima expressió d'aquesta zona. És muntanya, és un terra calcari, és una roca mare molt a prop i tot això fa que sigui ideal per a espumosos. De fet, avui estem collint nosaltres, però també el nostre veí, amb qui compartim part d'aquest paratge, que és també és un celler que s'especialitza en espumosos. Això denota que aquesta zona té alguna cosa especial, no? I el bo d'estar una mica enclotats és que evitem que ens toqui el sol a la primera hora del matí i a l'última hora de la tarda. Això fa que en aquesta espècie de microclima tinguem un punt més de frescor, una frescor i una acidesa que necessitem per poder envellir tots aquests 10 anys en l'ampolla i que el xarel·lo és una varietat ideal per fer-ho. Aquest raïm que estem collint avui no el veurem fins al 2037. Deixeu-nos en els comentaris on estàveu fa 10 anys i on creieu que estareu d'aquí 10 anys. Salut!